estimada mare. El Bernabé. Arribarem al tren de 9:45 perquè és més barat. Ja ens ho pensava. Aquest em va salvar de la mort. Miri, jo podria dir allò de sol, solet, vine'm a veure, sap? Sí, i tant. Vine'm a veure que tinc fred. El Bernabé i el mariner aquest ja cal que toquin el dos demà mateix, ho et juro que em coneixeràs si encara no em coneixes. Però què hi puc fer, jo? El que m'ha dit el Bernabé em pensava que eren promesos. Que nosaltres érem promesos i ara no som res, creïm. Doncs per què no et cases amb mi d'una vegada? I quan tornis a fer el boig amb el Bernabé o amb qualsevol altre, et juro que et rebento el cap. Mira de Déu! Desgraciada! Hipòlit, deixa'l estar. I tot això per culpa